I per tant, convicció, decisió, fermesa. I nosaltres, programa, proposta, organització i poder popular. Per tant, aquest 14 de febrer, a les urnes, ens han dit clarament com havíem d'actuar i és una oportunitat que no deixarem passar. Fer unes polítiques que realment siguin de sobirania per les vides de la majoria, aquest sigui el full de ruta, el rumb que marqui la legislatura del país. Que és aquesta necessitat d'impulsar en aquesta legislatura un programa de rescat social pel bé de la majoria de la població, un programa que ens permeti construir les bases d'aquest país que volem nostre i que volem lliure, i el que necessitem no és una resposta abstracta, genèrica o inconcreta, sinó que necessitem aterrar, necessitem valentia, necessitem concreció. No la CUP, sinó el país. No reivindiquem el programa polític de la CUP. Reivindiquem aquests grans consensos de país. Un programa que posi en sintonia les institucions amb les lluites populars. És l'hora de mirar endavant i construir col·lectivament.